era l'estiu i tal, i em tenia que aixecar més d'hora, no sé què, però realment, vull dir, compensa infinit. Poder ajudar a nens que no tenien oportunitat de moltíssimes coses que nosaltres tenim accés, em va omplir molt. Tu arribes i llavors el nen et ve a abraçar, no sé què, o sigui, que tenen moltes ganes de veure't. Em va fer milers de dibuixos i, o sigui, no sé, guardo molt bon record.